Elegí el color roig perquè significa l'amor de Déu a les persones. Elegí el símbol de l'arbre perquè significa el fruit prohibit i el mal. Elegí la imatge d'Eva menjant el fruit prohibit perquè significa la desobediència de les persones. He elegit el color roig perquè significa el pecat i l'amor. He elegit la serp com símbol perquè és el mal en el pecat original. He elegit en el dibuix quan Adam i Eva se van del jardí de l'Edem perquè representa el mal que fa una persona. A veure el dibuix. Pega-li la volta al revés. Molt bé. Molt bé, Salva. Molt bé. A veure el dibuix. Pega-li la volta. Molt bé.